Molt bona tarda, amigues i amics, benvinguts en aquesta sessió, que aquesta vegada és original perquè és una sessió de seminari, no és una habitual conferència i després torno obert de paraules, sinó que vol ser una sessió de seminari amb 5 ponents i després tindrem doncs, també un petit torn de paraules amb la mesura que tinguem temps, perquè, com sabeu, a 9:45 hem de deixar la sala, perquè si no ens hauríem de quedar aquí fins demà al dematí, perquè ens tancarien. Bé, benvinguts en aquesta sessió i sobretot molt agraït en els ponents que han acceptat amb molt de gust participar en aquest seminari. Els presentarà després el que ha sigut la veritable ànima d'aquest seminari, que és l'Antoni Montserrat, i llavors jo l'únic que faré és recordar-vos dues dates. El 5 de maig del 1818 va néixer a Trèveris, Alemanya, un senyor que es deia Karl Heinrich Marx. És un senyor que després va revolucionar moltes idees en filosofia, en sociologia, en economia, en política i inclús en periodisme. I aquest senyor, quan tenia 30 anys, va publicar ja el Manifest del Partit Comunista, l'any 1848. I 20 anys després, perdó, 19 exactament, el 1857, l'any passat es va celebrar el sesquicentenari, va publicar, en companyia del seu amic i col·laborador Friedrich Engels, va publicar el Das Kapital, la crítica de l'economia política, el capital. Llavors nosaltres creiem que aquesta és una... La Societat Catalana d'Economia ha considerat que aquest era un moment molt oportú, encara que tots els moments són oportuns per recordar les idees d'aquest pensador, però aquest era un moment molt oportú per recordar aquest senyor. No sols així, al novembre, o el, perdó, a l'octubre tindrem una altra sessió amb una ponència, en aquell cas serà gairebé d'una sola conferència, sobre un autor estranger que ens parlarà d'aquest pensador. Sense més, perquè no vull prendre el temps en els nostres ponents, només us vull recordar que el dia 11 de juny hi haurà la darrera sessió d'aquest curs de la Societat Catalana d'Economia, amb la que la nostra sòcia i membre de la Junta, Lourdes Benaria, ens parlarà d'un llibre recentment traduït al català, a l'espanyol, sobre economia de gènere i desigualtat. Us esteu també convidats perquè el tema és força interessant i és un tema que la Lourdes ha seguit amb molta precisió i diria que inclús amb rigor científic. Així doncs, Antoni, tens la paraula. I jo, com que estic convençut de que ens n'entrarem millor els que estem asseguts a baix que els que estem asseguts a dalt del que es diu, em permetré baixar i així escoltar junt a vosaltres les explicacions dels nostres ponents. Moltes gràcies. I Antoni, si vols presentar el primer ponent. Molt bona tarda a tothom. És un plaer veure que hi ha tanta assistència en aquesta sessió de seminari, que pensàvem que serien menys i més recollida, però és un èxit el de convocatòria. Com està plantejat la celebració del bicentenari a l'Institut? El bicentenari a l'Institut l'hem plantejat demanant a la secció de Filosofia i Ciències Socials que fes alguna cosa al voltant no solament la Societat Catalana d'Economia, sinó les altres societats i la pròpia secció. Finalment, en aquest període de restricció pressupostària, hem obtingut l'ajut per fer venir el professor Simon Mohan de la Queen Mary University de Londres el 15 d'octubre a fer una sessió sobre teoria del valor a Marx, amb un document que els ponents tenim ja i que l'hem d'estudiar, que hem de fer tot el treball de l'estiu al voltant d'aquest document, perquè diguem, hem de veure els temes com els resol. L'altra cosa que hem fet és, per tant, impulsar
que les distintes societats de l'Institut fessin coses al voltant de Marx. Aleshores, hem previst que el dia 8 d'octubre hi hagi una sessió amb les distintes societats diferents de la d'economia que facin contribucions. La Societat Catalana de Filosofia farà una contribució al doctor Joan González Guardiola, catedràtic de la Universitat de les Illes Balears, sobre la fenomenologia del diner, que és el seu treball recent. I és membre de la Junta també de la Societat Catalana de Filosofia. També parlarà el Jaume Guillemet de la Universitat Pompeu Fabra sobre el Mas periodista, que tots com sabem era un periodista extraordinari i a través de molts dels seus escrits de premsa, no solament els dedicats a Espanya, ni el dibuix plomari, que són les dues coses que ens apareixen òbvies, doncs va contribuir molt activament a la divulgació dels seus temes a través de la premsa i a pintar el segle XIX. Després, la Societat Catalana de Sociologia, hi haurà una ponència de Joaquim Sempere Carrera sobre el metabolisme social a Marx, és a dir, sobre la prefiguració de les idees de Marx amb la relació de l'home i la natura. Després hi haurà la Societat Catalana de Geografia, que potser farà alguna comunicació perquè havia de venir el David Harvey, però potser no es concretarà. Si vingués el David Harvey, la Societat Catalana de Geografia, faria també una ponència. La Societat Catalana d'Estudis Històrics va dir al president sobre què és, que ells també intentaran fer una aportació. Per tant, jo crec que tindrem un panorama relativament ample d'activitats. Nosaltres volem treballar en concret sobre els distints aspectes de Marx en economia, que són molt diferents, perquè hi ha des de l'anàlisi textual, que en aquest moment està molt viu, de Marx i els nous textos que el remodelen, què va fer l'Engels o no va fer l'Engels, etc., amb totes les obres de Marx, fins a l'aplicació pràctica del pensament de Marx a l'anàlisi de la realitat, que jo crec que és una de les coses que Marx hagués volgut. Per tant, passo ja a presentar els ponents. La sessió ja el farà l'Agustí Colom, professor de Teoria Econòmica de la Universitat de Barcelona i regidor de l'Ajuntament, Els vestigis de Marx en l'economia crítica actual. Miren Echezarreta, economista i catedràtica jubilada d'Economia Aplicada a la Universitat Autònoma de Barcelona, sobre alguns aspectes de l'evolució de l'economia espanyola. Un servidor parlarà de l'homogeneïtat del treball i la validesa del marxisme. Antoni Puig, del Seminari d'Economia Crítica Taifa i autor del llibre Diàleg amb el capital de Marx, parlarà de la llei del valor de Marx i els moviments socials i sindicals dels nostres dies. I Albert Recio, professor titular del Departament d'Economia Aplicada a la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de la revista Mientras Tanto, parlarà del marxisme com a tradició intel·lectual. De resultat de la sessió d'avui, volem crear un grup de treball dins de la Societat Catalana d'Economia. Per tant, els interessats, si us féssiu socis, que té una quota anual de 40 euros, podríeu participar en aquest grup de treball on penjarem les distintes ponències i intercalarem opinions, jo crec que més endavant. Per part meva, res més, cedeixo la paraula a Agustí Colom. Bona tarda. En primer lloc, agrair la invitació de la Societat Catalana d'Economia, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, i en concret doncs, el seu president, l'Eduard Arruga, l'amic Antoni Montserrat i també el Josep Lluís Notivoli, per convidar-me a participar doncs, amb un conjunt d'amics, que són tots els altres ponents. No? Jo el que he plantejat, i possiblement o millor amb l'ordre, ens va bé perquè en 15 minuts intentava fer un marc general de quina és la realitat actual, al meu entendre, sobre el que dèiem el llegat de Marx, i ho titulàvem la idea aquesta dels vestigis de Marx en l'economia crítica anual, no? Actual. Si algú, una de les primeres coses que em fa per veure allò de dir quina és, quins són els economistes o la rellevància d'un economista és buscar una mica allò, els rànquings, no? D'anar al Google, posar quins són els economistes des del punt de vista històric que tenen més rellevància o que han tingut més impacte, i un es troba que Marx apareix doncs, com un dels economistes amb un lloc preeminent. De fet,
mirant qualsevol dels rànquings que poden aparèixer, sempre està entre els tres primers, doncs disputant-se la primera posició, la segona o la tercera, doncs amb altres dos economistes. Un Adam Smith i l'altre John Maynard Keynes, i per tant, doncs d'alguna forma ens podria assenyalar. Però d'alguna forma també paradoxalment, segurament, aquest reconeixement de la figura de Marx no guarda equivalència ni en el coneixement general de la seva obra ni en el seu estudi i transmissió, doncs, com a mínim, en el món acadèmic. No? De fet, jo potser no m'equivoco si dic que en aquests moments s'estudia més a Marx en els instituts de secundària que no pas a les nostres universitats, almenys ni les catalanes ni l'estat espanyol, i jo diria que en la majoria dels països occidentals avançats. De fet, el Marc Lavoie, en un article que va escriure, que es va publicar l'any 2011 a la revista d'Economia Crítica, que es deia l'ensenyament de l'economia post-keynesiana en un departament ortodox, mostrava doncs, aquesta actitud i aquest treball d'alguna doncs, forma decidit per erradicar doncs, les visions, en aquest cas parlava no sols de la post-keynesiana, sinó un conjunt de qualsevol visió doncs, crítica de l'economia dels departaments de teoria econòmica de les principals universitats, en aquest cas hi parlava de les universitats canadenques i d'Amèrica, però que en tot cas podríem està generalitzant. No? Però, en tot cas, també és veritat que, malgrat tots aquests intents de l'economia neoclàssica, de la seva supremacia, de la seva hegemonia i d'intentar extingir qualsevol vestigi de l'economia radical a les facultats, i això doncs, ho hem vist a qualsevol dels professors que estem aquí i coneixem, que hem vist l'evolució dels nostres departaments d'economia, tant a la UAB o com l'hem vist doncs a la UB, doncs com ens han anat aportant, cada vegada ens han deixat en alguns llocs més diem marginals, però en tot cas també és veritat que quan n'hi ha situacions com la recent crisi econòmica que vam viure, doncs sorgeixen no, els moviments reivindicatius i un, per exemple, el 2014 va sortir un moviment força important que es deia Iniciativa Estudiantil Internacional per al Pluralisme en Economia, en el qual al maig del 2014 es va crear i en molt pocs mesos va reunir més de 65 grups d'estudiants, professors i acadèmics que reivindicaven precisament això, la recuperació del pluralisme en l'ensenyament econòmic, més eren representats de 30 països, i entre els aspectes que assenyalaven, des de donar-li més importància als esdeveniments reals, incorporació dels enfocs heterodoxes, consciència per les qüestions metodològiques o interès per la història econòmica, el pensament econòmic, no deixaven de reflectir alguns de les idees o alguns dels plantejaments de Marx, i de fet en molts dels seus primers treballs, no? Doncs fa elements d'aquest tipus, és a dir, després intentaré anar detallant des de la seva preocupació per lo que són la realitat material de les coses, per una visió alternativa de l'economia o per un plantejament on els esdeveniments reals i les metodologies eren relevants. Jo diria que Marx, malgrat tot, sempre ha estat als carrers i segurament això s'explica per aquella famosa tesi on s'hava no, sobre Feuerbach, on ell en l'any 45 escriu allò que els filòsofs no han fet més que interpretar de diverses maneres el món, però el que es tracta és de transformar-lo. Per tant, aquesta idea de transformació sempre ha anat associat d'alguna forma a la idea de, diguem, de les persones no, que d'alguna forma han secundat aquesta visió, diríem, sigui la visió marxista inicialment, però altres visions de transformació que puguin veure. Això ens explica, i això després alguns companys segurament que ho aniran explicant millor que jo, però aquesta idea, i ho deia també l'Antoni Montserrat, aquesta idea que avui diríem en termes actuals diríem d'una visió holística, és a dir, Marx no és un economista només, és molt més, no? És un filòsof, és un escriptor, és un periodista, té una visió molt completa de la realitat. Però també jo crec que aquesta connexió tan directa, segurament, en termes de persones, no? De persones que no sols merament intenten interpretar i estudiar i analitzar, sinó també transformar el món, també ha estat en algunes maneres, a vegades, ha estat considerat com un element periodatiu contra la ciència, diríem, contra el marxisme com a ciència, que ens ha identificat o ha semblat doncs, que el seu caràcter objectiu que pretén qualsevol ciència doncs, podia quedar menyspreada pel fet d'aquesta intenció de transformació. És veritat que la tesi de Feuerbach no parla de ciència, parla de persones i per tant són dos conceptes diferents, però aquest és un element que segurament algunes vegades ens hem tingut que explicar.
qualsevol cas, com deia Joan Robinson en aquell llibret que va publicar sobre l'economia marxista, ell assenyalava quins són els aspectes que diferencia l'economia ortodoxa de l'economia marxista, i ella ho centrava en dos, jo afegiria un tercer. El primer que assenyalava és que, així com la teoria ortodoxa, el que accepta és el capitalisme com un model etern, i això associat, a més, amb una visió, diríem, del mercat com a autorregulador, porta a plantejar una visió, diríem, doncs del capitalisme com un element, no, que perdura en el temps i que no té sotregades. Des del punt de vista del capitalisme, del marxisme, el que es planteja és precisament la idea de transitorietat del capitalisme. No és un modus de producció, és un model que se troba, no, entre el feudalisme i un model futur que serà el socialisme, i que per tant aquesta idea, diríem, d'evolució cíclica del capitalisme, d'evolució, de dinamisme, i per tant aquest és un element que va més enllà inclús de la pèdia de concepció, sinó també una visió de lo que seria, doncs, l'estàtica a la dinàmica, que és un dels elements importants. El segon aspecte que assenyalava Joan Robinson i que tots allò és la idea de conflicte d'interessos. Precisament la idea d'una visió estàtica del capitalisme i de la seva eternitat situa que no hi ha conflicte. I en tot cas, i en canvi el marxisme el que situa en el bell mig és la idea del conflicte d'interessos que es mostra ja en els processos de producció, en l'explotació, i per tant explica, no? I que aquest és un dels elements que circunda totes i cada una de les diverses visions que se'n deriva, no? I jo diria que un tercer aspecte important és aquest caràcter material, és el materialisme històric, que en tot cas sabeu que en el prefaci, aquella frase genial que està en el prefaci de la contribució a la crítica a l'economia, quan diu que el conjunt d'aquestes relacions de producció forma l'estructura econòmica de la societat, la base real sobre la que s'aixeca la superestructura jurídica i política i la que correspon a determinades formes de consciència social. El mode de producció de la vida material condiciona el procés de la vida social, política i intel·lectual en general. De fet, Marx, i jo crec que aquest és un element important, és amb tot un conjunt d'escrits va situant determinats elements que configuren després els diversos desenvolupaments. Per tant, crec que avui, i això és el que està present, diríem, d'alguna forma està present en tota la, quan dèiem els llegats a l'economia radical i crítica, el que està present en totes i cada una de les seves diverses ramificacions de l'economia radical i crítica és aquesta visió del capitalisme com un capitalisme subjecte a les crisis i per tant no etern, com un conflicte entre capital i treball, que en modulacions posteriors s'han ampliat el conflicte, doncs, també en mediambiental i de gènere, o que són les condicions de vida les que determinen les estructures polítiques i socials, i encara que després hi ha formulacions que no necessàriament són purament deterministes o no unívoques, però que en tot cas configuren l'essència de qualsevol d'aquestes diverses damnificacions. Però és veritat, i això jo crec que no sols impera en el conjunt de les diverses visions, sinó també jo diria que això impera en el que és la concepció popular quotidiana de l'economia. És a dir, qualsevol visió, no, diguem, poc elaborada, però des del punt de vista acadèmic, però de concepció de l'economia, tothom n'hi ha un elevat consens en el qual, i perquè moltes vegades de que existeix la crisi econòmica, i l'hem vist recentment, i per tant hi ha una visió de l'economia cíclica, hi ha un concepte de conflicte de classes, de conflicte d'interessos, i que això ho viu, no, cada un de nosaltres en les seves pròpies pell, i també el paper de que les condicions de vida són determinats des del punt de vista de la societat. I això jo crec que és un element que ha anat impregnant no sols els postulats acadèmics, diríem, des de l'economia radical, sinó també tot i la concepció, diríem, social de lo que és l'economia. Però en Marx es troben molts altres aspectes que estan apuntats en diferents elements. La teoria de la demanda efectiva ja té elements en els escrits de Marx, i que després, per exemple, Kalesky desenvolupa, i que, com diu la Joan Robinson, Keynes triga més a desenvolupar perquè no ha llegit a Marx, que si l'hagués llegit, doncs probablement s'havien avançat com Kalesky, no? O els elements del concepte d'un mercat de no competència perfecta es troba també en Marx, o inclús, per exemple, en aquell llibret que té sobre treball i capital, parla de mercats
d'oferta i mercats de demanda, i per tant ja introdueix elements que després en termes de competència imperfecta s'utilitzen. O el concepte de que precisament en aquests mercats la determinació del preu respon als costos de producció i per tant la demanda el que determina més aviat és la quantitat, però no els preus, allà també n'hi ha elements importants. No? O qualsevol concepció, i per exemple l'altre dia de l'Albert estàvem en un debat l'altre dia a l'Ajuntament sobre el turisme, precisament el que es denotava allà és que la visió ortodoxa no tenia en compte que existeix un territori i l'economia passa com si estigués en un món sense cap tipus de límit, o que el temps és un temps lògic i no un temps real, o que, per exemple, doncs que n'hi ha implicacions de les actuacions i, per tant, doncs tots els conceptes després que s'han derivat d'externalitats o de costos socials o beneficis estan en algunes idees, estan plantejats en aquests elements. No? Per tant, jo crec que en aquest aspecte el marxisme, més enllà de que s'ha anat, diem, ha anat desenvolupant-se en moltes, en diverses línies i està present en molts d'aquests anàlisis. És veritat que algú s'hauria de aleshores algú es preguntaria, es podria preguntar, i per què si està tan present no n'hi ha avui un corpus de teoria econòmica o d'economia política, com li vulguem dir-li, alternatiu, potent i que puguis enfrontar-se de forma doncs amb els corpus d'anàlisi neoclàssic, neoliberal o ortodoxa. Jo diria per un aspecte que assenyalava. N'hi ha, com he estat insistint o he estat assenyalant, que n'hi ha diverses ramificacions, però no tenim una teoria unitària, un corpus unitari que ens permeti i que permeti que totes les diverses visions tinguin alguna cosa, uns plantejaments. Això és un dels elements que segurament la teoria neoclàssica li dona més força des del punt de vista de la competència des del front l'economia radical, i que en canvi l'economia radical no és capaç de crear o no és capaç de crear aquest corpus. Per altra part, penso que Marx, quan hem parlat de Marx o parlem de Marx, ens centrem molt al Marx de fa 200 anys o de menys, vull dir, va fer naixement de 200 anys, i per tant molts dels debats segueixen estant en les línies de la transformació de valors en preu o el de creixement de la tassa de guany, mentre que això són debats que molts d'ells, més enllà de les importàncies que puguin tenir, òbviament, i que avui se'n mostraran aquí, però crec que les eines, els instruments d'anàlisi i de capacitat de predir i per tant també de transformar han anat desenvolupant-se cap a altres des de l'economia postkeynesiana, la strafiana, ricardiana, la pròpia marxista. N'hi ha molts desenvolupaments, però que segurament encara moltes vegades ens centrem més en un debat filològic que no pas en un debat doncs de desenvolupament. És cert que és important, però Marx, com jo assenyalava, a Marx apareix molts dels elements, però no els desenvolupa Marx, se desenvolupen a posteriori, i aquí tindríem que ser capaços. I n'hi ha un altre element que jo crec que és important, és que la pròpia enfocament del marxisme des del punt de vista d'una eina d'anàlisi d'anàlisi i de diagnosi de la situació molt, diguem, molt forta, no ens permet moltes vegades ser utilitzada com una eina o no ha creat les eines necessàries quan volem gestionar. És a dir, quan les esquerres en un procés i no fan la... Quan han fet la revolució ja han vist el que és el socialisme, però quan no fan la revolució però entren a governar espais de capitalisme i necessiten no sols fer una bona diagnosi, sinó després començar a gestionar i aplicar eines, aquí tenim un element de que a vegades acabem utilitzant els criteris, diríem, dels models neoliberals moltes vegades, amb la qual cosa aleshores entrem en una situació en què ens perjudiquem a nosaltres mateixos perquè no tenim capacitat, i aquí seria un dels elements importants. I ja per acabar, perquè m'han donat 15 minuts. Deia Paco Fernández Buey en una presentació a la revista Papers de l'any 99 del seu llibre que era Marx, Cinismos, i deia, ell deia una frase que a mi em sembla molt vigent i abans la comentava també amb un company aquí, no? Diu, lo que Marx hizo fue poner por escrito la verdad. El pueblo estaba siendo explotado. Sin él no habría habido sindicatos, ni estado del bienestar, ni industrias nacionalizadas. Malauradament, com dèiem abans amb el Pere, no?
aquesta és la realitat que 200 anys després en el capitalisme seguint estant-hi. Per tant, el marx, el marxisme, els desenvolupaments de l'economia crítica els seguim necessitant perquè aquesta és la realitat que tenim, una realitat d'explotació, per poder-la analitzar, però també per poder ser capaços de com la transformem i la gestionem en aquest aspecte. Per això, si l'explotació segueix avui, doncs el marx que va néixer fa 200 anys i que va escriure al llarg de la seva vida ens indicava que aquest era l'element avui, doncs segueix siguem vigent i el seguim necessitant, segurament amb els desenvolupaments que s'han anat fent posteriori i que d'alguna forma mantenen la visió de Marx a lo llarg i en una forma desenvolupada. I en tot cas, doncs això és el que fa que no sols avui sigui vigent, sinó que malauradament segueix vigent i ho seguirà durant un temps si no som capaços de transformar aquesta societat. I moltes gràcies. De la realitat, perquè resulta que Marx, una de les coses que vol és parlar de la realitat. I moltes vegades la teoria econòmica que ens ensenya les facultats no parla de la realitat, sinó parla d'un núvol, d'un vel que ens tapa la visió de la realitat. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom i gràcies per ser-hi aquí i també a l'Institut d'Estudis Catalans i al Toni Montseny i al José Luis, perquè ens han convidat a participar d'aquest col·loqui. Bueno, yo empiezo por decir que no haré una ponencia teórica porque no soy un especialista en marxismo y por lo tanto no me quiero meter en aguas profundas en las que no sabría salir. Y voy a dedicarme más bien a explicar lo que yo veo, algunas de las pequeñas cosas que yo veo de la economía española en clave marxista, eso sí. Y por lo tanto, pues me voy más a la parte aplicada que a la parte teórica. Yo tenía la esperanza de que hubiéramos tenido un poco más de tiempo porque estoy trabajando un poco el tema de qué está pasando en la economía española, pero en el tiempo que tenemos esto es imposible, así que haré un bosquejo de algunas cosas que me parecen que puede merecer la pena discutirlas y que a mí me hubiera gustado discutirlas con más amplitud con los compañeros que están aquí, que como conozco a muchos sé que saben bastante más que yo de esos temas. Bueno, lo que voy a intentar hacer es señalar cuáles son algunos cambios que a mí me parece percibir y para ver qué impacto tiene esto en la evolución de la sociedad y del bienestar y desarrollo de las clases populares, con el objetivo claro de poder orientar un poco una lucha anticapitalista. Yo me declaro anticapitalista abiertamente y desde esa óptica es donde quiero hacer el análisis que nosotros planteamos. Y es evidente que con un esquema marxista y lo que acabo de decir, pues hay que empezar por la revisión de qué pasa en el capital y qué pasa en el trabajo, que son los dos polos esenciales de la lucha de clases. En primer lugar, hablaré un poco sobre algunas tendencias. Algunas, todo es poquito y rápido y corriendo y sin mucha calma. Las tendencias de cambio en el capital para después analizar un poco la reacción de los trabajadores y las capas populares. Todos sabemos que estamos en el marco de una economía mundial que ha llevado el capitalismo hasta los confines del globo y que ahora le llamamos globalización, pero que no es nada más que la profundización de la internacionalización del capital y que sé seguro que Lourdes, por ejemplo, podría decir muchas más cosas y mejor dichas que yo, porque ha trabajado durante muchos años ese tema, ¿no? Bueno, lo que supone esta expansión del capitalismo supone que los criterios del capitalismo son los que mueven la tierra, pero que el capitalismo no se reproduce por igual, sino que al revés, lo que está aprovechando son las diferencias entre países y entre planteamientos para sacar más jugo, para aprovechar más, para aumentar sus beneficios. Y lo que se ve claramente en la economía mundial es que la centralización y la concentración que están experimentando los capitales, observamos la presencia de nuevos grupos. Todo lo que yo voy a decir, los que estáis aquí, lo sabéis todos, ¿eh? Pero bueno, yo voy a intentar darle, pues cada uno le da su pequeño matiz, ¿no? Pero sabemos que lo que nos estamos encontrando en la economía mundial es una división en nuevos bloques, todos los bloques que han surgido de Asia, alguno en América Latina, y esos famosos BRICS, pero me parece tanto más significativo la aparición de las cadenas de valor globales, es decir, esos grupos de capital
enormes que están operando en el mundo entero con relaciones distintas entre las distintas empresas, entre las industrias distintas, de forma que ya es, no sé si nunca ha servido mucho hablar en términos de país, pero que desde luego ahora no nos sirve para nada porque solo podemos pensar en términos de cadenas de valor globales que utilizan las diferencias entre los países precisamente, como decía antes, para ampliar beneficios. Y una de las cosas que tendremos que aprender y mejorar, yo creo, los que queremos analizar críticamente nuestros países y nuestras economías, es cómo articulamos nuestras economías en el marco de estas cadenas de valor globales que realmente tienen, son las que controlan el mundo realmente, ¿no? Y entonces a mí una de las cosas que a nivel más teórico y más metodológico me parece que surgen inmediatamente es la falta de valor como instrumento analítico de la categoría de valor país. La categoría de valor país yo creo que sirve de poco y que ahora hay que hablar de cómo articulamos la categoría de valor país en el marco de estas cadenas de valor globales y de estas economías globales. Porque hemos pasado también de empresas productivas, antes parecía que las empresas más grandes eran aquellas que producían, pues qué sé yo, el acero, el petróleo, las refinerías, pero ahora tenemos unas empresas en que el dominio de la acumulación ha pasado mucho a las empresas distribuidoras y comerciales. Por ejemplo, Amazon tiene ahora un peso en la economía mundial, o Google, o algunas otras como Apple. O sea, es decir que yo lo veo por lo menos como si estuviéramos en una situación muy, muy variada, muy líquida, en la que se están cambiando completamente las imágenes que nosotros teníamos antes para el análisis. En un marco espacial y temporal completamente alterado por las nuevas tecnologías. Si las nuevas tecnologías nos han cambiado el marco espacial y el marco temporal. Pero sí quisiera precisar que, por lo menos en mi manera de ver, no son las tecnologías las que han cambiado lo que pasa en el capitalismo, sino que es lo que pasa en el capitalismo lo que ha ido transformando también las tecnologías. Es decir, la causa no sería tanto la tecnología, sino otras causas como, por ejemplo, la competencia entre los capitales, las necesidades de recuperación de la tasa de beneficios, la fuerza motriz es la dinámica del capitalismo que va a aprovechar de las nuevas tecnologías y va a tratar de desarrollar las tecnologías que le hacen falta. A nivel mundial tenemos también que pensar en la creciente, todavía muy pequeña e insuficiente, pero la creciente percepción por las opiniones públicas de los temas ecológicos y ambientales. Y esto también tendremos que tenerlo en cuenta, no sé por dónde saldremos, pero que evidentemente no vamos a poder continuar ignorando lo que pasa en el medio ambiente, es otro punto importante. La revolución verde de los años 60 y la ecología de ahora está presentando oportunidades de desarrollo o puede plantear limitaciones a los capitales. Y yo creo que ese es un tema importante. Por un lado se está hablando mucho de que la economía verde va a ser el nuevo ámbito de acumulación de capital, pero por otra parte yo creo que las disfuncionalidades que el capitalismo está generando a través del ámbito ecológico también habrá que tener en cuenta. O sea que son aspectos que yo creo que los que queremos hacer economía crítica es por donde tenemos que ir, porque son los aspectos que Marx nos dejó una metodología de elementos básicos absolutamente imprescindible, pero ahora tenemos que actualizar nosotros todos estos puntos, ¿no? Y entre los puntos del capital al que me quisiera referir, yo creo que tenemos que fijarnos también en cómo ha cambiado la estructura de la propiedad. Estamos acostumbrados, y yo creo que era correcto, ver el capitalismo como grandes capitales que dominan el mundo, y he dicho que las cadenas de valor son las que dominan el mundo. Pero están sucediendo cosas, yo no tengo soluciones, pero cosas en las que tendríamos que pensar, ¿no? Por ejemplo, los mayores inversores del mundo en este momento son los fondos de pensiones privados y también los fondos de inversión, pero los fondos de pensiones son todavía mayores. Pero resulta que esos dos grandes bloques de capital están conformados por una miriada de pequeños ahorradores que, sin embargo, están siendo utilizados, descaradamente además, por el 1% o por el 10% de los grandes capitalistas del mundo. Pero eso está introduciendo diferencias, esto va a introducir modificaciones en la manera de pensar, porque claro,
tengo que citar a una persona que me resulta bastante desagradable, pero es la señora Thatcher, ¿no? Ella decía que con la propiedad de las viviendas y el pequeño capitalismo todos somos capitalistas ahora. Bueno, supongo que nosotros no creemos que somos capitalistas ahora, pero que sí que hay un núcleo fuerte de opinión pública, que gente que tiene acciones, que ha participado en el mercado de capitales, el tema de las preferentes es muy claro, pero yo digo que tenemos también otro tema, que se ve que las cosas dentro del capital cambian, en el sentido de que hay dos noticias ahora que salen en todos los telediarios. Una es el tiempo y la otra son las cotizaciones de bolsa, que hace 50 años no se hubieran producido. Es decir, que hay cambios por ahí que tienen que tener una incidencia y que yo no sé qué tipo de cambios van a ser, pero que esta transformación interna del capital, hasta ahora el capital no está cambiando para nada de naturaleza. Los grandes capitales son más leoninos, más crueles que nunca. Pero todas estas capas como subordinadas o explotadas también por el propio gran capital están ahí. Y estamos viendo con las preferentes cómo también se mueven. Es decir, que realmente hay una transformación interna importante que todavía no ha supuesto nada, pero que imaginaros, por ejemplo, como quería la señora Thatcher, que todos los que tienen unos pocos ahorros en el fondo de pensiones privado o en fondos de inversión se sienten capitalistas. Y entonces esto va a suponer una, a mi juicio, una rémora importante en el esfuerzo de transformación del capitalismo. O que hay otras estructuras que van a dificultar, por ejemplo, cuando hay personas y grupos y sociedades que están en contra de pagar la deuda externa, si resulta que la deuda externa está comprada, como en el caso del caso español de los fondos de pensiones privados, ha comprado la deuda y ahora se habla de que hay que eliminar esa deuda y resulta que los tenedores de esa deuda son los fondos de pensiones privados de los pequeños trabajadores. Entonces, aquí tenemos un barullo de cuestiones a las que yo creo que tendríamos que dedicarnos bastante, ¿no? Entonces, bueno, a nivel mundial creo que tenemos no solo eso, sino otros elementos, pero yo he querido destacar un par de ellos que me parece que serían importantes. Cuando se habla, por ejemplo, del cambio de modelo de producción en el caso del Estado español, hay que cambiar el modelo del Estado de producción, el modelo de producción. Sí, pero ¿quién lo tiene que cambiar? O sea, los estados nos dicen que no son los que tienen que cambiar el modelo de producción, entonces son los capitalistas, y los capitalistas, ¿qué motivaciones o qué incentivos tienen para cambiar el modelo de producción? No parece que tienen muchas, ¿no? Y entonces, bueno, si miramos un poco más ampliamente a la economía española, cosa que yo hoy no me propongo hacer, pues veríamos rápidamente que no tiene, a mi juicio por lo menos, la economía española no tiene traza de cambiar en cuanto a su modelo productivo, porque los grandes capitales que operan en el Estado español, sean de donde sean, porque no son españoles muchos de ellos, pues no tienen mucho interés en que cambie el modelo productivo del Estado español. No sé, todo un tipo de cosas que si miramos un poco la composición de los que mandan en el mundo, que son los capitales, pues está cambiando mucho y que tendríamos que tener bastante en cuenta. Pero yo querría dedicar un poco más el tiempo a qué pasa con los trabajadores y las clases populares. Me parece que están pasando cosas de más enjundia, diría yo, ¿no? Donde se observan cambios de gran magnitud. O sea, desde que desaparecieron, o no desaparecieron, se profundizaron más el fordismo y el toyotismo de finales del siglo XX, pues están pasando muchas cosas que están afectando directamente a las clases populares y a la clase trabajadora en particular. Voy a mencionarlas solo porque si no me comeré el tiempo, pero las empresas están recurriendo de forma creciente a relaciones empresariales que diluyen muy significativamente la responsabilidad empresarial. Es decir, ya no se sabe muy bien con quién trabajas, ya no se sabe muy bien qué es la empresa para la que trabajas. No sé si os acordáis que hubo un dato muy dramático hace unos pocos años, 4 o 5, quizá alguno más, en que fue electrocutado un trabajador que trabajaba en unas líneas de alta tensión y dejaron allí el cadáver y desapareció todo el mundo. Y nunca se supo muy bien para quién estaba trabajando aquella persona, ni siquiera sus compañeros, porque sus compañeros estaban muy asustados, pero no se atrevían a decir para quién trabajaban, si lo sabían, porque realmente entonces corrían peligro sus empleos, ¿no? Entonces, esta especie de difuminar la responsabilidad empresarial yo creo que es bastante notable.
nada menos que el señor Garicano, que es uno de los pensadores de Ciudadanos, como sabemos, decía: cuanto mayor es el aumento de la concentración en un sector, mayor es la caída de la participación del trabajo en la renta global. Y yo creo que está muy claro que está más confuso cada vez quién manda dónde, ¿no? Hay muchos trabajadores que no saben muy bien. No voy a entrar a comentar mucho sobre el deterioro de las condiciones de los trabajadores asalariados, pues porque aquí hay gente que sabe mucho más que yo sobre eso, y además porque todos sabemos que las condiciones de los trabajadores se han deteriorado mucho y se están deteriorando. Se ha intensificado la forma de operar en el trabajo asalariado en todas las áreas. La existencia de un enorme ejército de reserva en el mundo entero lo que está haciendo es que se pueda exigir más y más, y todos sabemos, por ejemplo, que ahora cuando vas a pedir trabajo o si ya te llaman después de haber presentado 200 currículums, no se te ocurra preguntar ni cuál será el horario de trabajo, ni si habrá vacaciones, ni cuáles serán las condiciones. Trabajar al ritmo de las máquinas. Si tienes más de 45 años ya vives totalmente angustiado porque puedas perder el empleo. Bueno, todas estas cosas que todos sabemos. Pero se han debilitado los grandes sindicatos, se han debilitado los medios de respuesta a todo esto, y se asiste, la población trabajadora asiste impotente a la destrucción de la negociación colectiva, por ejemplo. Todo esto lo sabemos y yo no voy a entrar ahí, pero sí querría pararme un poquito más en la característica que me parece más destacable de la situación de los trabajadores actuales, que es la precariedad del trabajo. O sea, si consigues tener un empleo, si consigues tener un contrato de trabajo, que ya es una hazaña, y ese contrato de trabajo es para 6 meses, ya parece que es algo muy positivo y muy, muy bueno, ¿no? De forma que todos sabemos también que casi un tercio de todos los contratos existentes son temporales y que el 94% de todos los trabajos, de todos los contratos que se hacen, yo creo que 94, 97, da igual, son más. O sea que el empleo precario es uno de los principales problemas estructurales de la economía española. Ya no es solo el problema del paro, sino es el empleo precario, ¿no? Y esa precariedad lo que hace es realmente construir un elemento estructural y estructurante de la sociedad contemporánea. Es decir, estamos en una sociedad que tener un empleo fijo es prácticamente, bueno, todavía quedan los que llevan muchos años en un empleo, pero ya saben que no van a ir mucho. Pero más que de esto que todos sabemos mucho, yo querría también comentar más el problema. Bueno, el problema de salarios tampoco voy a comentarlo, porque es que son temas que todos estamos al tanto, ¿no? Pero sí querría comentar un poco sobre los trabajadores autónomos. De los trabajadores autónomos todos sabemos también que han aumentado enormemente en cantidad, principalmente como falsos autónomos. Todos sabemos que estos son gente que son asalariados de facto, pero que realmente tienen un contrato jurídico que les pone en condiciones de los autónomos, y que contratan mercantilmente sus servicios. La empresa no es responsable ni de la seguridad social, ni del salario, ni de la duración del contrato de trabajo, ¿no? Y se han inventado además nuevas formas empresariales basadas totalmente en trabajadores formalmente autónomos, pero sometidos a ingeniosas estructuras empresariales. Todo esto que nos cuentan del Urbi, del Airbnb, de alquiler las viviendas a días y a horas y a todos estos trozos, se están desarrollando constantemente nuevas formas. El otro día me quedé bastante asustada, yo estoy dándole vueltas un poco a este tema desde el punto de vista de la teoría, y la televisión dijo, os digo la fuente porque es la televisión, no es una fuente solvente, diría yo, pero la sede de la televisión dijo que probablemente dentro de la década de los 20 a los 30, en el mundo desarrollado en general, habría más trabajadores autónomos que asalariados. Bueno, no sé hasta dónde esa predicción se cumplirá o no, pero que la tendencia va en esa dirección, me parece que existe. Y dentro de los trabajadores autónomos, quisiera llamar la atención a la categoría de emprendedores, que yo creo que consisten en autónomos que quieren parecer pequeños empresarios o quieren serlo en el futuro. Y es una categoría a la que se le está dando muchísima fuerza ideológicamente desde la publicidad, por ejemplo, ¿no? O sea, parece que ahora los trabajadores tienen que ser autoempresarios modernos, imaginativos, innovadores, cosmopolitas, creativos, y entonces ellos ya van a ser, bueno, el Silicon Valley, ¿no? O sea, empezarán en un garaje y dentro de 4 años pues serán ya riquísimos y además dinámicos y además flexibles. Y me parece que ideológicamente este tipo de planteamiento
está teniendo mucha más importancia de lo que cuantitativamente todavía pueda tener en nuestras sociedades. Porque están cambiando la forma de ver y la forma de moldear las ideas de los trabajadores. Porque están planteando la asunción, más que asunción, la integración en sus propias personas de todos los valores empresariales. O sea, todo el intento de que el ideal ahora que es convertirte en un pequeñito empresario, que seas eso, muy moderno, muy creativo, muy flexible, ¿no? Y todas las escuelas de negocios, por ejemplo, la imagen que tienen, bueno, también supongo que habéis visto algún programa de televisión que dice que Zara es el negocio que es porque tuvo una brillante idea el señor Ortega, ¿no? Y algún otro también. Bueno, pues esto son análisis que algunos economistas hacemos, ¿eh? Pero aparte de esto, yo creo que nosotros tenemos que pensar en la incidencia que puede tener en una voluntad transformadora una sociedad en la que los jóvenes que se creen más dinámicos han asumido toda la filosofía del mundo empresarial y sueñan con el triunfo de la empresa y no dudan en dedicarle 24 horas. O sea, ya es la disponibilidad total al trabajo, ¿no? Y así seremos triunfadores. Y a mí me gustaría, si tuviéramos tiempo o en otras ocasiones, debatir la profunda transformación que todas estas modalidades suponen o están suponiendo en las relaciones sociales. O sea, no nos damos cuenta, todavía seguimos muchas veces, yo soy bastante ortodoxa en ese sentido y tengo que entonar el mea culpa, con imágenes del pasado. Y esas imágenes del pasado cada vez nos valen de menos, ¿no? Yo creo que el fondo del marxismo es el que nos vale, pero la adaptación del marxismo a las condiciones actuales es el que tenemos a nuestro cargo, ¿no? Y entonces, yo lo que me pregunto, y este sería un tema que a mí me está preocupando mucho, es, ¿no se está destruyendo, todavía no, es incipiente, pero no se está destruyendo la figura del asalariado? O sea, el capitalismo no ha conseguido cerrar el círculo que se inició con los inicios del capitalismo. Es decir, el capitalismo supuso el paso del artesanado y de la pequeña producción mercantil a la asalarización de los trabajadores, ¿no? Y todos sabemos cómo costó asalarizar a los trabajadores. Y ahora me da la impresión, o me pregunto, es más una hipótesis de trabajo, ¿hasta dónde el capitalismo, los capitalistas, no han aprendido a evitar la parte negativa que a ellos les cuesta la salarización, porque la salarización supone el conflicto, como decía Agustín antes, hasta dónde no están intentando, y les está saliendo bastante bien, el cerrar el ciclo de la salarización a través de este empresariado, de este planteamiento del autoempresario pequeño, pero pequeño con mentalidad de empresario grande, ¿no? De forma que el autocontrol se convierte en autocontrol interno. No necesitan capataces ya. El capataz ya no va a ser necesario, sino que uno mismo pasa a... Estamos convirtiéndonos en trabajadores hiperacoplados, dice algún autor, ¿no? Que han interiorizado los valores, los repertorios y las metas del capitalismo. Y lo que me pregunto, ¿hasta dónde eso está sustituyendo al asalariado por el emprendedor? Ya sé que es una tendencia todavía incipiente, pero mirando un poco lo que está pasando, me parece que tendríamos que trabajar más esto. ¿Qué pasa si cada día el capitalismo ha aprendido a autoexplotarnos a nosotros mismos en beneficio de un 1% o de un 10%, da igual, porque tampoco es en beneficio de los que se autoexplotan, sino que realmente... Bueno, y hay autores que dicen, esta autoagresividad no convierte al explotado en revolucionario, sino en depresivo, si no consigue sus objetivos. Y yo pienso que hoy estamos asistiendo a una especie de, no diría depresión, pero sí irritación colectiva. O sea, nuestras sociedades están descontentas, las personas estamos incómodas, somos agresivas, y entonces yo por lo menos interpreto que algo que me parece enormemente positivo y que estoy muy contenta, ¿no? Pero todas las salidas de la gente masivamente a la calle,
son porque hay ese caldo de cultivo de que no estamos contentos y vemos que esta sociedad va mal por algún lado, pero no sabemos cómo ir en otra dirección. Y no sé, yo interpreto que, por ejemplo, las manifestaciones del feminismo de los últimos meses, que han sido tan fantásticas, las de los pensionistas, no digamos, el movimiento independentista, que también sale masivamente a la calle, es en el fondo el nerviosismo, la irritación que tiene una parte de la población, pero que por otra parte no sabe por dónde ir. Y ahí es donde creo que la izquierda no estamos proporcionando ni siquiera el pensamiento del planteamiento de los problemas que tenemos. Y este tema de la desalarización, diría yo, del trabajador, me parece que puede ser una reversión de la transformación que tuvo el capitalismo en las primeras épocas. Entonces, si a esto le añadimos que ahora hay nuevas etiquetas, ya no estamos en el capitalismo, ya sabéis, ahora estamos en la responsabilidad social corporativa, estamos en la economía colaborativa, en la economía integrada. En fin, si le añadimos a todo esto, en el fondo lo que hay es, por parte del capital, un esfuerzo muy grande de diluir lo que el capitalismo es realmente para que estemos tranquilos y más contentos. Afortunadamente, todavía quedan conatos de resistencia y yo creo que es a estos a los que tenemos que prestar una cierta atención, ¿no? En el sentido de que, bueno, cada vez no solamente el trabajo es en lo laboral, muchos de nosotros estamos trabajando los temas de que ya el sujeto del cambio no es exclusivamente la clase obrera como es un poco en el marxismo más ortodoxo, ¿no? Pero no cabe la menor duda de que tenemos cada vez, no sé, hay la desposesión de la vida cotidiana, que es otra de las experiencias de explotación, y tenemos los movimientos sociales que han surgido como respuesta a estas condiciones. Movimientos sociales que a mí no digo que sea la multitud de Negri, porque no me planteo ni mucho menos discutir ese tema ahora, pero son formas iniciales, los movimientos sociales, que necesitan tiempo, imaginación y potencia para convertirse en formas sólidas y arraigadas, pero que han iniciado un camino, que precisamente me parece a mí que fue importante el 68, en mayo del 68 en esta línea, que ahora estamos celebrando también los 50 años, pero que rebrota periódicamente, ¿no? Y creo que tenemos que intentar incorporar todos estos elementos. Bueno, ya veo que me he comido el tiempo. Sí quería referirme solo a otra cosa también, que es punto y aparte, digamos, porque no me da tiempo a elaborar más los argumentos, pero al elemento que también surge, o sea, que tiene un peso en la transformación, que es la internacionalización de los estados, en el sentido siguiente. Los estados ya no le valen al capital, o le valen solo para un trozo. O sea, cada estado ahora no es nada más que la gente del capital en un territorio específico, pero el capital necesita otro tipo de planteamiento, porque el planteamiento es mucho mayor y es mucho más global, ¿no? Y entonces lo que nos estamos encontrando es que, desde hace muchos años ya, pero cada vez con más intensidad, también los estados se han internacionalizado. En el sentido de que si ya después de la Segunda Guerra Mundial se creó el Fondo Monetario Internacional, se creó el Banco Mundial, se creó la OMC, que después dio el GATT, que dio lugar después a la OMC, lo que veo ahora es que lo que hay cada vez más son agrupaciones de Estado que forman unidades que son las que necesita más el capitalismo para trabajar a su nivel de potencia y de territorio. Ayer me parece que era que decían que la Comunidad Europea ya le ha dicho al gobierno español que cuidado con lo que hace con las pensiones, ¿no? A mí me parece que enfocar el tema de las pensiones desde una óptica de Estado es un error, es una limitación del análisis, que el tema de las pensiones desborda, pero no solo el tema de las pensiones, sino otros muchos, ¿no? Y entonces tenemos que la internacionalización de los capitales ha hecho necesario adecuar las estructuras políticas a las necesidades de la economía y están siendo adecuadas no solamente en la Unión Europea, que para nosotros es el que está más próximo, sino que está pasando en América Latina, está pasando en Asia con el ASEAN. Es decir, que la naturaleza del Estado también se está internacionalizando, también se está globalizando. Es decir, que lo que yo querría señalar es que estamos asistiendo a profundos cambios en la organización de los capitales, al debilitamiento de las instituciones políticas y la aparición de nuevos movimientos sociales y a mudanzas significativas en las integraciones de las administraciones públicas. Y todo ello a un ritmo aceleradísimo.
Yo no sé si os pasa a vosotros, pero yo para cuando he aprendido algo ya no vale. Ya surge algo nuevo otra vez, ¿no? Es decir, a cambios importantes en los órganos del sistema capitalista mundial, pero sin modificar su carácter explotador, incluso aumentándolo. Es decir, la explotación del gran capital, de las grandes cadenas de valor, está aumentando. Y todo ello tiene que afectar a nuestras estrategias de búsqueda de estrategias de cambio. Entonces, ¿qué consecuencias puede tener todo ello para el impulso transformador anticapitalista? ¿Cómo será la lucha de clases en el siglo XXI? ¿Cuál puede ser el agente del cambio? Indudablemente, las clases trabajadoras tendrán que seguir siendo el pal de payé, la espina dorsal, pero seguro que hace falta muchas otras cosas que necesitamos para integrar en esa voluntad transformadora. Esos capitalistas que he dicho yo, pequeñitos, los de las preferentes, por imaginarlo de alguna forma, ¿no? ¿De qué lado se inclinarán las balanzas? No vamos a pensar que la gente de las preferentes está en la calle, pero ¿por qué está en la calle y para qué? ¿No? Es decir, que percibo esa especie de irritación que decía, y para mí el problema es qué estrategias diseñar para poder cubrir un doble objetivo, que me parece imprescindible. Por un lado, tenemos que defender los derechos que ya se han conseguido, defender hasta dónde hemos llegado. Y eso está siendo difícil, porque en el momento que aflojas, estamos viendo que se pierden los derechos. Pero el defender esos derechos solo no basta, porque si solo defendemos los derechos, en el momento que se deja de defender por cualquier razón, el capitalismo recupera su territorio, y eso lo estamos viendo ahora. Es decir, que el objetivo tiene que ser doble, defender los derechos, pero con una voluntad de transformación del sistema capitalista global y en los ámbitos en los que nosotros no nos movemos, ¿no? Entonces, ¿qué estrategias podemos diseñar para poder cubrir ese doble objetivo? Necesitamos transformar el sistema capitalista en otro distinto. Y hay que ser anticapitalistas. A mí me parece que la imagen de un capitalismo humano no puede existir, ¿eh? Porque además estamos viendo que realmente no existe. Entonces, creo que tenemos que buscar otro sistema fruto de la asociación de productores libres e iguales, de personas asociadas, capaces de decidir por nosotros mismos y capaces de participar. A mí una cosa que me preocupa muchísimo del capitalismo actual no es solo la explotación económica, sino es la absoluta incapacidad de decidir nada que tenemos. No podemos decidir nada, absolutamente nada. Deciden otros por nosotros, ¿no? Entonces, creo que reflexionar sobre estas cuestiones, actuar sin prisas pero sin pausas, sería la mejor manera de honrar el recuerdo de los 200 años del nacimiento de Marx. Nada más, muchas gracias. Jo crec que estan sortint moltíssimes idees, moltíssims elements. La nostra idea és treballar en format de seminari, per tant, tothom que vulgui rebre no solament la documentació, que estarà penjada en el web de la Societat Catalana d'Economia, és a dir, isc.com/sce, sinó en el grup aquest que volem formar de socis que es dediquin a treballar sobre Marx, entre altres coses, de cara a les sessions d'octubre. Això ho coordinarà el Josep Lluís Notívoli, que és el que m'ha ajudat amb tot això i que és com si haguéssim el secretari del grup. Jo parlaré molt poc, perquè el meu paper està centrat en l'homogeneïtat del treball i la validesa del marxisme. Hi ha un document que vaig redactar fa anys i que m'he rellegit i m'ha semblat que estava relativament bé, i algunes coses de les que vaig dir que hauria d'intentar llegir-me totes les fonts que vaig utilitzar, i però que m'ha tranquil·litzat en veure que una part de les coses que dic aquí coincideixen amb algunes de les idees que està en un article de la Lamartia Sen de 1978 al Campi, Journal of Economics. L'article aquest el vaig fer arran de l'aparició del marxisme analític, que va tornar a posar de moda els arguments que van sortir a Ben Waverk i els autors del començament del segle XX, en què negaven la validesa del marxisme i de l'explotació per a la negació de l'existència d'un treball homogeni i, per tant, del propi concepte de valor-treball i de plusvàlua, donant la incoherència de la transformació del valor en preus. Aquesta idea de la incoherència de la transformació del valor en preus
va ser analitzada en aquells anys, amb aquells, això està escrit al 78, va ser analitzada en aquells anys per tot el grup del marxisme analític. L'any passat vam tenir aquí a Barcelona precisament un dels autors més importants, que era el Kessel Römer, que li vam donar un premi de la societat precisament per altres treballs, per treballs sobre temes ecològics, però ell va ser un dels que des dels Estats Units va treballar amb el tema del marxisme analític. I arribaven a la conclusió que era incoherent la transformació de valors en preus. Respecte a aquest tema, jo deia que hi haurà l'article aquest que es pot veure en més detall, que hi havia en marx tres visions del treball i del valor treball. Una visió analítica, una visió predictiva i una visió normativa. I amb això està recollit després per altres autors, també està recollit aquesta discussió amb un article, que és l'article Value Prices and Exploitation, The Logical and the Transformation Problem, que té fet el Simon Mohun, que és el ponent que vindrà a l'octubre a la nostra societat i que és catedràtic de la Universitat. Fins ara era catedràtic de la Universitat Queen Mary de Londres i és el que ha portat la celebració del bicentenari de març a la March Memorial Library aquest mes de maig. Jo deia, seré bastant breu, que hi ha tres conceptes. Analíticament, jo crec que Marx distingeix entre treball simple i treball abstracte i introdueix la definició de temps de treball socialment necessari, separant-se de Ricardo, que és el que estableix la teoria del valor, treball però la fixa intemporalment, no dins de l'estructura del capitalisme, i entre altres coses no la fixa amb la idea de que ha de ser el treball socialment necessari. Com que és el treball socialment necessari, aquest treball és canviant. I ara, per exemple, estem veient com, per exemple, al nivell de la internacionalització de l'economia, com hi ha processos de desvalorització del treball que afecten amb aquest camp. Jo crec que la teoria del valor treball té la gràcia no solament de continuar amb una forma renovada tota la tradició econòmica clàssica, sinó que intenta superar una visió absolutament tautològica, que és l'equilibri, la forma, l'oferta i la demanda, i per tant tot estarà sempre en perfecte equilibri. Doncs, aleshores, com és que apareixen crisis? Com és que apareixen desigualtats? Com és que apareix una concentració de la renda brutal al llarg del temps? Com és que hi ha desequilibris entre els propis sectors productius? És a dir, tota la riquesa de l'anàlisi que Marx desenvolupa al llarg dels distints llibres del Capital i sobre l'aparició de les crisis de les distintes formes. I la teoria aquesta, que és la teoria que explica en el clàssic, que hi ha l'equilibri sempre entre l'oferta i la demanda, jo crec que és més metafísica que la teoria del valor de Marx. Hi ha autors que, com Bunge, que ha considerat que també la teoria del valor de Marx és metafísica, perquè aquesta dificultat de transformar els valors en preus i per tant establir exactament què és el que hi ha darrere, però amb una petita diferència, això per exemple ho diu Bunge, però amb una petita diferència, que és que Mario Bunge diu que en aquest moment hi ha distintes pseudociències molt perilloses, per exemple l'homeopatia i l'economia neoliberal. I l'economia neoclàssica és precisament la més perillosa de totes. Perquè l'homeopatia, diguem-ho, t'ho prens i no et fa mal, però l'economia neoclàssica ens emmetzina a totes les universitats i s'expandeix per la societat, transformant-se en un element de hegemonia ideològica sobre les distintes capes socials en aquest moment de reflux de la lluita de la classe obrera. Jo deia que calia lligar aquesta visió analítica del treball a Marx amb la controvèrsia dels dos Cambridges, la controvèrsia que hi va haver en aquells anys i que jo crec que va guanyar Harcourt, el professor del,
de la Universitat de Perth, i molt lligat a la John Robinson, que precisament el que estableix és l'heterogeneïtat del capital i la dificultat de superar els problemes d'heterogeneïtat del capital que han d'estar a la base de l'altra concepció. Jo també l'article també analitzava el joc del mercat de treball dual i les condicions que han de cercar uns i altres actors. Jo crec que aquí explicava com, per exemple, una de les coses que succeeix ara, molt mal explicat, però explicava els equilibris inestables de tipus Nash que s'estan produint a la societat, és a dir, cada vegada que a Grècia li apliquen una norma, li carreguen el feix que ha de pagar i aleshores el següent any quan hi van li han de tornar a retallar una vegada més les pensions i sempre l'equilibri s'estableix a la baixa. Jo crec que aquest també és una de les coses que apareix aquí i està lligat al tema del treball dual. També hi ha una petita reflexió sobre el tema del treball dual i la política sindical i la necessitat de que els sindicats no caiguin amb la idea de que el treball dual i les relacions, els sous dels treballadors del sector secundari, diguem-ne, augmentaran si els treballadors que estan en el sector primari disminueixen el seu sou. No, perquè aleshores s'estableix un nivell d'equilibri encara més baix. Bé, s'ha de veure quina estratègia sindical s'ha de tenir a partir d'això i, per tant, diguem la fal·làcia de la idea aquesta de la flexiseguretat i de que el que s'ha de fer és desjudicialitzar les relacions laborals totalment, no solament les dels treballadors de precari, sinó també els treballadors que estan en capacitat de sindicar-se, destruir la capacitat de la negociació col·lectiva i, diguem-ne, transformar tothom en persona directament despedible. Molt bé, aquesta és la visió, diguem-ne, jo diria que analítica. Després, jo crec que des del punt de vista predictiu també el concepte aquest és vàlid quan pensem en el comerç internacional i al mercat mundial. El temps de treball socialment necessari es veu radicalment afectat per la globalització. L'anàlisi de Marx no solament té components d'anàlisi microeconòmica, sinó sobretot té elements d'anàlisi de cadascun dels mercats nacionals. I aleshores, en un mercat nacional, el valor de treball apareix en funció del conjunt de l'economia. I aleshores aquí també, a nivell nacional, també veiem com la capacitat de visió del conjunt de la societat afecta, és a dir, com per exemple quan es diu que el PIB baixarà, això té un efecte sobre la idea del propi valor de treball. I després té una altra visió, que és la visió normativa, que jo crec que és la que lliga amb la darrera tesi contra Feuerbach. És a dir, el lligam de la visió de Marx amb l'eslògan proletaris de tots els països unívocs. La major dignitat del treball a tots serà el fruit de la lluita social. Jo crec que aquesta és la idea central que en última instància està en l'anàlisi de Marx. I per això ell té tant èmfasi, posa tant èmfasi en el valor del treball, perquè la teoria del valor del treball està lligada a la teoria de l'explotació. La teoria de l'explotació parteix del concepte de plusvàlua, és a dir, que el valor del treball, el valor del cost del treball, diguem, és un, i el resultat del treball és un altre, i aquesta diferència és la que conforma el guany, el benefici segons el tipus d'analítica que es fa. Jo crec que això em sembla que és el que havia de dir i suposo que ho explicarà molt millor l'Antoni Puig, que parlarà ara precisament sobre l'eix del valor de marxa dels moviments socials i sindicals dels nostres dies.
Gràcies per convidar-me i gràcies també per haver vingut. Al principi m'havia preparat una ponència que m'havia sortit molt llarga i llavors he optat per deixar-la per escrit i per tant tot el que volia comunicar, si algú li interessa, ho podrà llegir. Ara intentaré d'una manera breu situar dos o tres idees que jo crec que són fonamentals. Davant d'aquest 200 aniversari, una de les primeres reflexions que vaig començar a fer és pensar quan jo per primera vegada havia tingut alguna relació directa amb Marx. Jo, de fet, vaig començar a militar en organitzacions que es deien marxistes quan tenia 16 anys i ara ja en tinc a prop de 65, justament a l'edat a la que Marx va morir. I malgrat aquests anys amb organitzacions suposadament marxistes, la meva relació amb Marx a través d'aquestes organitzacions ha estat molt pobre. I precisament quan jo he volgut tindre interès en discutir textos més amplis de Marx, com per exemple el Capital, no em va quedar més remei que anar a altres organitzacions que s'havien fet al marge, com per exemple el cas del Seminari d'Economia Crítica Taifa, i trobar-me amb altres companys i començar a discutir fora d'aquestes organitzacions l'obra de Marx. Per tant, una de les primeres qüestions sobre les quals jo tenia interès en cridar l'atenció és que considero que Marx encara és per molts de nosaltres, per la majoria de la població, un gran desconegut, però el fumut de la qüestió és que també és un gran desconegut per les organitzacions d'esquerres, pels moviments socials i pel moviment ecològic. O sigui, per dir-ho d'alguna manera, per aquells que haurien de ser el subjecte del canvi revolucionari per al qual Marx lluitava. Per altra banda, tenim una gran campanya externa que se'ns intenta, diguem-ne, criminalitzar Marx. Jo crec que el primer que hem de tindre clar és que Marx l'hem de jutjar per el que ell va fer i per el que ell va dir i no per el que altres han fet i han dit en el seu nom. Però encara, en aquell moment ens trobem que el judici general que es fa sobre Marx no és sobre la seva obra, sinó sobre el que els altres han fet en nom de la seva obra. De fet, jo de Marx assenyalaria bàsicament tres aspectes, si haguéssim de fer un judici sobre la seva vida. Primer, que era una persona favorable a tots els moviments democràtics. Qualsevol moviment democràtic que hi va haver en la seva època, ell es va posar al costat d'aquest moviment democràtic. I això també es pot veure amb els seus escrits periodístics. Analitza tots els moviments democràtics que hi ha a nivell mundial i en cada moment és capaç de veure quines són les forces de la reacció i quines són les forces que lluiten per un avenç democràtic. La segona qüestió és que va ser un gran revolucionari. Va ser una persona que va tindre clar que no n'hi havia prou en conquerir drets democràtics, sinó que el que havíem d'aconseguir era l'emancipació de les classes treballadores, que fins ara la lluita de classes havia sigut el motor de la història, però clar, la lluita de classes és la lluita d'uns humans contra uns altres humans, i per tant que ja s'havien desenvolupat suficientment les forces productives com perquè féssim un canvi molt més profund i fóssim capaços de superar aquesta etapa i arribar a una etapa que ja no es caracteritzés que uns humans lluitem contra els altres, sinó que s'establís un procés de cooperació i de bones relacions entre nosaltres i la natura. I la tercera qüestió és que va ser un gran investigador. Un gran investigador que no solament va investigar en tres aspectes, com se'ns explicava molts quan fèiem els cursos d'introducció del marxisme, que es deia que hi havia tres fonts, i a partir d'allí d'aquelles tres fonts s'acabava, sinó que va ser un investigador bàsicament en tots els camps de la ciència que existia en el seu moment. Per tant, no solament amb la filosofia, sinó, per exemple, últimament hem vist que dintre de l'obra de Marx també hi ha un fort contingut ecològic. Per tant, hi veiem que la seva amplitud com a investigador és molt més extensa del que molts, inclús els propis marxistes, durant molts anys ens havíem cregut. És evident que Marx el jutjarà bàsicament per una obra, que és l'obra més important. Marx el jutjarà bàsicament, i és just que així sigui, fonamentalment per Capital. El Capital és la seva obra més important i a més és l'obra a la que va dedicar bàsicament la major part de la seva vida. I per tant és l'obra, diguem-ne, culminant, és l'obra del final de la seva vida. I jo també tenia bastant interès avui en parlar fonamentalment del Capital, però no he volgut deixar de banda aquests altres aspectes d'aquell Marx com a demòcrata, d'aquell Marx com a revolucionari i d'aquell Marx com a gran investigador. Què fa Marx en el Capital?
què fa Marx i què no fa. Perquè a vegades es critica, diu, Marx no va fer això, és que Marx hi havia coses que ell amb el capital no se les va proposar. Per tant, aquelles coses que ell ens va proposar, evidentment no cal que les busquem amb el capital perquè no les trobem. El que ens diu Marx en el capital ens ho explica molt bé en el pròleg quina és la seva intenció. En el pròleg ens diu el següent. En aquesta obra estudio el mode de producció capitalista i les relacions de producció i intercanvi. Això és el que ell vol estudiar. El mode de producció capitalista i les relacions de producció i intercanvi, que són les formes de producció i de relació social que en el moment que ell viu ja comencen a ser hegemòniques. I ell veu que allò simplement és un embrió de com serà l'economia mundial durant els propers anys i inclús els propers segles. I a continuació es diu, fins avui Anglaterra ha estat el lloc clàssic. És per aquesta raó que en aquell país em serveix d'il·lustració principal en el desenvolupament teòric. Per tant, és veritat que Marx exemplifica la seva teoria en coses concretes d'Anglaterra, però la qüestió, les referències a Anglaterra simplement són això, exemples que serveixen per il·lustrar la teoria. Per tant, el fonamental de l'obra de Marx no són els seus exemples, que certament són exemples del segle XIX, sinó el que exemplifiquen, la teoria que exemplifica aquests exemples concrets. I també és molt important la qüestió dels exemples, perquè és veritat que quan parla del capitalisme del segle XIX hi ha coses de les quals no parla, però precisament no en parla perquè no són rellevants per al futur del capitalisme. Per exemple, quan parla de l'acumulació originària, el que li interessa a ell assenyalar és que allò ha iniciat un procés de proletarització, de despossessió dels productors. I això no és un procés que únicament afecti el moment de l'acumulació originària, sinó que és una cosa que perseguirà el capitalisme fins al seu moment del seu mort. I, per exemple, no parla de coses importants com podrien ser, per posar un cas, la persecució de les bruixes, perquè la persecució de les bruixes és una cosa conjuntural que passava en algun moment, però no serà una cosa característica que perseguirà el capitalisme durant tota la seva existència. Jo crec que també és molt important veure els exemples de quines coses parla i de quines coses no parla, perquè vol parlar i vol posar com a exemples aquelles coses que són permanents, que seguiran, que exemplifiquen el que és el capitalisme en aquell moment i el que serà el capitalisme en un futur. I una altra qüestió que crec que també explica bastant bé el que és el capital és l'altra referència que fa en el pròleg, quan diu, en realitat no es tracta del grau més alt o més baix del desenvolupament dels antagonismes socials que sorgeixen de les lleis naturals de la producció capitalista. Es tracta precisament d'aquestes lleis, d'aquestes tendències que actuen i s'imposen amb una necessitat implacable. Per tant, el que ell busca és analitzar les lleis generals, no la concreció d'aquestes lleis. Evidentment, la realitat no és general, sinó és concreta. I, per tant, la concreció d'aquestes lleis, el nivell més alt o més baix del desenvolupament dels antagonismes socials no és una tasca que ell ens dona feta. És una tasca que ens diu, jo no l'he fet i això us correspon a vosaltres. Jo el que us dono és unes eines perquè vosaltres ho pugueu fer. Perquè hi ha unes lleis generals, aquestes lleis generals, característiques, no de l'economia en general, sinó de l'economia en l'època del sistema del capitalisme, són lleis que perseguiran aquest sistema durant tota la seva existència. Quines són aquestes lleis? Ne parla de diverses, però en el llibre primer fonamentalment parla de dues grans lleis, la llei del valor i la llei de l'acumulació de capital. I és evident que és un debat important veure si aquestes lleis han perdut vigència o, per contra, com ell ens deia, són lleis que actuen i s'imposen amb una necessitat implacable. I des del meu punt de vista, el funcionament del capitalisme el que va posant en evidència precisament és això, que aquestes lleis s'imposen com una necessitat implacable del sistema. Que mentre hi hagi sistema capitalista, aquestes lleis existiran. I que l'existència d'aquestes lleis el que fa és alimentar constantment el sistema capitalista. Sobre la llei del valor, jo crec que l'Antoni ha fet una molt bona exposició i, per tant, diguem-ne, m'estolvia a mi que digui algunes coses. Però només una qüestió concreta. Marx diu que el valor és vida de l'obrer.
La gent hem de dedicar una part de les nostres vides a treballar. Això és el valor. Més vida hi ha a una mercaderia, més valor té. Quan parla de força de treball, quan parla del treball, està dient això. La vida dels treballadors. Inclús hi ha una metàfora que a mi m'agrada molt quan diu el valor és sang coagulada, sang que l'obrer ha deixat en el procés de producció d'aquella mercaderia. I aquesta vida del treballador en el procés de producció és cert que la pot deixar amb la condició de treballador assalariat o, com es parlava la Miren, la pot deixar amb altres formes de treball que no siguin directament, estrictament assalariat, que podrien ser formes de treball autònom, però que en el fons no és altra cosa que una altra manera de deixar vida del treballador que gestiona el capital i que al final s'apropia al capital. D'aquesta manera jo crec que sí que es pot entendre aquesta altra qüestió de la homogeneïtat del treball, perquè la nostra vida, una hora, dues hores, tres hores, quatre hores de la meva vida, és bastant assemblant a dues hores, tres hores, quatre hores, cinc hores de la seva vida. I en el fons el que hi ha darrere del valor és això, vida, sang coagulada dels treballadors que han hagut de deixar en el procés de producció, en un procés de producció que no dirigeixen ells, sinó que és un procés de producció subsumit sota les ordres i que serveix per l'enriquiment dels capitalistes. Però clar, en el capital, la llei del valor és per situar una colla de conceptes que per ells són molt fonamentals. Sobretot dos, un el que és el capital i l'altra cosa el que és el plusvalor. De fet, Marx defineix el capital com un valor que es valoritza. Per tant, si no tenim clar o despreciem la llei del valor, difícilment podem entendre i podem compartir la concepció marxista del capital, perquè si no existeix el valor, com pot existir valor que es valoritza? Aquí ja ho hem desmuntat tot. I si el plusvalor, la plusvalua en el fons és plusvalor, com hi pot haver un valor que ha creat el treballador que ell no s'apropia i s'apropia al capitalista? Per tant, diguem-ne, quan algú abandona la llei del valor, de fet està deixant, no està expurgant el marxisme, està serrant el seu tronc fonamental i per tant està construint una altra doctrina teòrica que ja no té res a veure, té molt poc a veure, molt poc a veure en el marxisme. Clar, la definició de capital que fa Marx és molt important perquè és una definició que és totalment diferent a la definició de l'economia convencional, que en el fons és aquesta definició que la Miriam ens deia que ens volen imposar. L'economia convencional, la concepció del capital hegemònica, la que tothom comparteix quasi, que si jo la dic, la majoria de gent me dirà així amb el cap perquè és l'opinió majoritària, és que el capital són una colla d'actius amb els quals es pot treballar i amb els quals es pot comercialitzar. Això és l'opinió majoritària. Però clar, això és una concepció transhistòrica, perquè d'actius sempre n'hi ha hagut i amb els actius sempre s'ha pogut treballar i mentre hi hagi comerç s'hi podrà comercialitzar. I tots tenim actius, a vegades tots treballem i de vegades tots comercialitzem i a partir d'aquí ja semblaria que tots som capitalistes. O aquesta definició que a vegades es fa de que algú diu jo he posat els meus diners a treballar. Jo encara no he vist mai un bitllet de 50 euros amb un pic i una pala, però dius això de que jo he posat els meus diners a treballar i tothom s'ho creu. En canvi, la definició de Marx és totalment diferent. La definició de Marx és que el capital és un valor que certament inicialment té forma dinerària, però és un valor que es valoritza a través d'un determinat sistema de relacions socials que permeten l'explotació del treball. I per tant, quan definim el capital d'aquesta manera, sí que ja fem una definició acotada històricament, que pot tindre un principi i que pot tindre un final. I que per tant trenca totalment amb aquesta definició majoritària de capital, que de fet és la de definició hegemònica. O aquell altre exemple que ell posa quan parla de la qüestió dels esclaus i els negres. Un esclau negre què és? Una persona de pell negra que l'han fet esclau. Així no expliquem res. La manera d'explicar-ho és dir, és un negre que viu en un sistema determinat de relacions socials que permet que l'esclavitzin. Per tant, si deslliguem el capital del sistema de relacions socials, difícilment podem entendre l'explotació capitalista. Per tant, jo crec que aquesta també és una idea bàsica
que Marx ens exposa en el seu llibre del Capital, això ja seria directament la segona secció, i que també és molt útil pel debat actual, inclús per al debat sindical. He tingut debats, o recordo inclús, les meves militàncies d'esquerres molt radicals, un concepte que cada vegada que hi penso i llegeixo m'espanto de dir quin vèssels que érem. De vegades dèiem hem de capitalitzar les lluites. Capitalitzar les lluites volia dir que ens volíem apropiar de les lluites dels altres. Com pot fer un revolucionari això? El que ha de fer és estimular les lluites, impulsar les lluites, no capitalitzar les lluites. Però estàvem tan imbuïts pel llenguatge majoritari que dèiem tranquil·lament que havíem de capitalitzar les lluites i després anàvem dient que érem anticapitalistes i ens quedàvem tan tranquils. Per tant, aquesta falta de domini del marxisme dintre de les organitzacions d'esquerres, dintre del moviment sindical, inclús dintre de les organitzacions ecològiques, com deia abans, jo crec que ens ha fet moltes males jugades i moltes vegades nosaltres, en comptes de lluitar contra el capital, el que hem fet ha sigut transformar-nos en difusors involuntaris de les seues pròpies idees. Però la part central del capital, de les seues 7 seccions, les 3 centrals estan destinades a què? A parlar bàsicament de la plusvàlua. També s'ha parlat moltes vegades d'una manera molt senzilla de la plusvàlua. La plusvàlua és temps de treball dels treballadors que s'apropien als capitalistes. Això és cert, però si la plusvàlua només fos això, no hauria fet falta que Marx li hagués dedicat el 50% de la seva obra a parlar de la plusvàlua. Dintre de la plusvàlua hi ha dos conceptes que crec que són fonamentals en aquell moment, i un d'ells l'he desenvolupat amb l'escrit que us he deixat a la taula, però només volia pensar una idea, que és la idea de la plusvàlua relativa. De fet, quan Marx es parla de la plusvàlua relativa, i aquí només deixaré caure les idees, el que ens està dient és que el valor de les mercaderies cada vegada és més petit. Per tant, hi ha un procés de desvalorització, una cosa que es dona d'hòsties amb una opinió majoritària dels moviments sindicals dels partits d'esquerra, que diuen que hi ha d'haver un desenvolupament tecnològic per crear productes de més valor afegit. Marx el que ens diu és tot el contrari. Major és el desenvolupament tecnològic, menor és el valor unitari de cada una de les mercaderies. I a la vegada aquest procés de desvalorització té un efecte negatiu sobre la força de treball. Que la força de treball, que els treballadors, creadors de valor, la seva força de treball cada vegada val menys. Per què? Perquè les mercaderies que són necessàries per la seva reproducció cada vegada també valen menys. I per tant, cada vegada una major part de la nostra vida es pot destinar a la producció d'armament, a la producció de mitjans de producció, a la producció de nova tecnologia que s'apropa al capital i a la producció de productes de luxe dels quals també disfruten els capitalistes. I la segona llei, i aquí acabaria, de la qual es parla Marx, és la llei d'acumulació de capital. La llei d'acumulació de capital ens ve a dir una cosa tan senzilla com que la plusvàlua, aquesta vida nostra, de la qual el capitalista s'ha apropiat, acaba sent, convertint-se en vida dels propis capitalistes, en vida del capital. S'acaba convertint en capital. Clar, aquesta llei de l'acumulació de capital ens ajuda a entendre una colla de fenòmens que s'estan produint en aquell moment que si no els analitzem en base a la conducta d'aquesta llei no els podem entendre. No podem entendre perquè els rics cada vegada són més rics i els pobres cada vegada són més pobres si no associem això no a les polítiques fiscals, com sovint se fa, el qual no vol dir que les polítiques fiscals no siguin importants, si no associem això a la desvalorització de la força de treball i a la llei d'acumulació de capitalista. No podem entendre l'actuació dañina del capital en relació a la natura si no entenem que com que el capital cada vegada és més gran, més gran, més gran, cada vegada és més gran també el procés de producció i cada vegada és més gran l'impacte que té la producció capitalista sobre la natura. I tampoc podem entendre per quina raó de tant en tant hi ha crisis de sobreproducció. Malgrat tot, Marx en la seva obra no és pessimista. Marx considera que aquest desenvolupament de les forces productives que sota el capitalisme té un efecte pervers, com a mínim té un aspecte positiu. I quin aspecte positiu té? Primer, que hem arribat a una societat que té una gran capacitat de creació de riquesa que les societats anteriors no teníem,
hem arribat a una societat en la qual els explotats cada vegada són més, i per tant cada vegada són més els que estem interessats en acabar amb aquest sistema, i per tant que el propi capitalisme tard o d'hora haurà de donar la benvinguda a una nova forma de producció amb la qual ja s'acabi aquesta baralla dels homes entre els homes i també s'acabi la destrucció de la natura. El que ens diu és que això és la tasca que ens encomana. A veure, jo crec que tinc una visió bastant diferent de les dues últimes que m'han precedit. A veure, en primer lloc, Marx efectivament és una figura complexa, no? Inclús la seva pròpia vida és una vida ciclo... Si llegiu les biografies de Marx, n'hi ha algunes, ja n'hi ha una magnífica, va poder viure dos dies, Amor i Capital, que és una història tota... És una vida ciclotímica, o sigui, té moments de gran activisme polític i moments de dedicació absoluta a l'intent de producció científica, no? I jo crec que això marca també una gran part de la història de l'economia, del pensament econòmic marxista, no? Per què? Perquè no ens podem desplaçar que la teoria, els treballs de Marx estan tinguts amb un grau de tensió emocional política que és important. Per exemple, Steve Kinn explica que Keynes va despreciar el Marx simplement perquè pensava que si deia, parlava bé de Marx parlaria bé dels comunistes, i com era anticomunista. O per exemple Minsky, que és l'economista que és clarament d'arrel marxista, no va citar Marx perquè escrivia a Estats Units als 50, a la Guerra Freda, i sabia que si posava una frase de Marx se jugava la piel, no? Llavors jo crec que això ens marca, o sigui, jo crec que en Marx hi ha molts resultats econòmics, per cert. El Capital té 4 tomos i Marx només en publica un. Això també explica els seus ritmes de treball. I jo, l'impressió que vaig tenir quan he llegit el Capital, quan fa molts anys, però m'he llegit tot, que hi ha moltes de les idees econòmiques més interessants de Marx estan en el tomo 2 i el tomo 3, que són els que no... Que va, el tomo 2 i el tomo 3, Engels els refà, i el tomo 4, que és l'història del pensament econòmic, el fa Kautsky. L'altra cosa, jo crec que Marx, ell té una pretensió científica, i científica vol dir de discutir, interrelacionar amb els altres, i a més, molt, no, jo no deia holística, sinó integrador de les ciències, que és una de les crítiques que fem els economistes crítics a l'economia teòrica. L'economia teòrica és una ciència autista, no interacciona amb la sociologia, no interacciona amb les ciències naturals, i per això el medi ambient va com va. Inclús Fiskin explica que a més s'aplica a matemàtiques del segle XIX i no les del segle actual. Això em va encantar. I en canvi Marx pretén, per exemple, és un admirador de Darwin i inclús a vegades pretén tenir una llei de... Llavors jo crec que Marx hi ha moltes idees que són molt potents i que a més estan molt diluïdes a la ciència econòmica, com per exemple els anàlisis de reproducció de Marx són la base de l'input output, que és un instrument d'anàlisi magnífic. En el fons, les primeres idees de macroeconomia estan en Marx, està en Marx evidentment el tema de les classes socials i el conflicte social, o el tema de l'imperialisme. Doncs jo crec que Marx el que obre és tot un pla d'investigació que a més és un pla d'investigació que com tota recerca científica de vegades fas hipòtesis que fallen i de vegades fas hipòtesis que funcionen. I jo crec que el problema que hi ha després amb la tradició marxista és que aquell lligam de Marx, el lligar les prediccions de Marx amb una corrent política o amb una visió de canvi històric, de vegades favoreix perquè dona eines a les classes explotades per discutir, els crítics per explotar, però a vegades també limita el debat perquè genera una tensió en causes on la qüestió és científica. I llavors, des del meu punt de vista, això és el que ha marcat l'evolució. A veure, fixeu que el segon marxisme és, o sigui, la segona generació de marxistes possiblement és la generació de marxistes oficials més creativa de la història, no? Per mi, l'anàlisi de Hilferding del Capital financer, que és veure que està canviant el model, o els anàlisis de Rosa Luxemburg, el mateix Lenin fa una lectura absolutament heterodoxa de Marx, eh? Fer la revolució a Rússia
És una cosa absolutament heterodoxa i parteix de supòsits que reformen a Marx. Després d'això, el marxisme es divideix en dues coses. Es divideix en una eclèsia catòlica del marxisme que ve de la URSS i que moltes de les organitzacions que tu vas tenir menys sort que jo en militant i per tant moltes organitzacions d'aquestes eren el catecismo marxista, o una recollida d'intel·lectuals que segueixen dient marxistes i que tot el seu esforç és intentar preservar que tot el que ha dit Marx està bé. Jo crec que en canvi hi ha un altre corrent molta més corrent de gent que han empapat els temes centrals del Marx, la preocupació per la dinàmica del capitalisme, i que han creat una literatura econòmica crítica que jo crec que és molt més útil per interaccionar amb el món. Amb qui em refereixo? Com tinc molt temps, en primer lloc els rafians. Des del meu punt de vista, l'anàlisi de Rafa de la teoria del valor, que acaba amb la teoria del valor treball, ens dona una teoria del valor més precisa per tractar temes de valor que la vella teoria del valor de Marx. I curiosament, Rafa, que era un tio molt raro i que parlava molt poc, amb frases lapidàries, va dir: jo sóc marxista i l'únic qui ha escrit és la part que em sembla que estava malament del Capital. Lo increïble és que l'obra de Rafa, que l'any 60 trenca completament el nucli central de la teoria neoclàssica, el marxista oficial a Cambridge, que és un senyor que es diu Rothkorn i que ara s'ha tornat neoclàssic, per comptes de dir: hòstia, tenim aquí un aliat possible, el que les dedica és dir: este és el malo, no? Qualsevol anàlisi científic no pot avançar si tu et tanques en un món. Per tant, una. La segona base, els postkeynesians. L'origen del postkeynesianisme ve de Kalesky, que és un senyor que ve del... És la tradició Rosa Luxemburg-Kalesky. La Joan Robinson, que és l'altra gran... i que és la que introdueix la competència imperfecta, la crítica... El seu llibre més important teòric es diu L'acumulació de capital. I per què es diu L'acumulació de capital? Perquè és un homenatge a Rosa Luxemburg. I llavors, jo crec que el present possiblement de les corrents marxistes més ortodoxes, la més rica i que s'ha mostrat que encara té vida, que és la de la Monthly Review, precisament és la corrent marxista que en aquest sentit és menys ortodoxa i que llegeix Marx, però llegeix també, interacciona amb els keynesians, amb els postkeynesians, i actualment jo crec que en l'anàlisi macro del sistema, doncs els treballs de Lavoie, de Quine, que són gent que més ells el que reivindiquen, que és el que jo també plantejo, és que si volem fer una guerra política intel·lectual, tenim que buscar aliats i interaccionar amb altres forces. I moltes vegades et trobes, jo sincerament, la majoria d'articles de marxisme, a vegades com aquests, que ja són, em sembla, igual de matemàtiques que els dels meus col·legues de teoria econòmica de la facultat, que és un món abstracte que els importa un... Tercera corrent important, els institucionalistes. De fet, Marx és un institucionalista també. I a més és curiós, la primera vegada que vaig... Una vegada que estava en un seminari sobre economia de l'empresa, donat per un economista neoclàssic, va començar el curs dient: què és una empresa? Jo vaig dir: pues una institució. Diu: tu ets marxista. Paf! La setmana passada estava llegint un article sobre economia feminista i la Jill Roberi, que alguns la coneixem, que tothom la considera la líder, ella s'auto considera institucionalista, la ficaven el bando marxista. No? Per què? Perquè finalment tothom que analitza el sistema econòmic amb clau d'institucions, amb clau d'una lògica transmundial com és el model neoclàssic, acaba estant en aquesta tradició i té possets de diàleg entre ells. I per tant, des d'un punt de vista, Gil Roberi, perquè ho conegueu, forma part de la gent que ha fet la teoria de la segmentació del mercat laboral, que jo personalment, potser perquè és el camp on hem treballat més, crec que ens ajuda molt més a entendre les estructures de classe socials i entendre les dinàmiques del capitalisme que la vella divisió marxista o això del
del dualisme, que és precisament la forma de liquid... El dualisme l'han tret aquí a Espanya els neoclàssics, no? Per entendre'ns. Llavors, a més, jo crec que hi ha problemes que Marx no aborda, primer, perquè ell, com és hijo de su tiempo, perquè se centra en una cosa i que, en canvi, en el moment actual han aparegut, no? Una part és el tema del patriarcat, però, curiosament, quan comença a aparèixer la teoria, aquí tenim a Lourdes Veneria, que és la primera persona que molts vam aprendre del tema, una corrent important del feminisme de primera època té una relació directa amb el marxisme. O sigui, llegeix el marxisme i el reacciona amb una altra cosa. I també el medi ambient, que és l'altre tema que Marx no aborda, que té algunes idees però que no és el seu tema, i que després una part de l'esquerra marxista, que ha sigut molt productivista i ha ignorat o ha vist, també és veritat que alguns dels més importants pensadors ecològics com Bellamy Foster o com Barry Commoner, dels quals una part de la gent més polititzada de l'esquerra ecologista ha llegit, són de tradició marxista. Llavors, jo per això reivindico que per mi el marxisme es pot entendre com el libro gordo de PTT de Marx i lo que escrivió Marx. Jo crec que això no és una visió científica ni és útil socialment per canviar el món, sinó que Marx marca una sèrie d'idees, algunes d'aquestes idees encara s'aguanten molt bé, altres són molt de l'època, i després hi ha tota una producció d'idees, de gent que ha mamat aquestes idees i les ha transformat. I des del meu punt de vista, el nucli central és que és veritat que el capitalisme és un sistema horrorós, no? Però si el volem transformar, tenim que guanyar també consolidació en l'àrea científica. L'àrea científica marca idees, no? I per fer això tenim que ser... Crec que la pitjor cosa que pot passar és pensar que el marxisme és concentrar-se en repetir Marx o en demostrar que Marx estava bé amb la transformació de valors en precios. Jo estic, vaja, avorrit d'estar en congressos on els marxistes oficials et parlen de teoria del valor-treball i llavors quan et volen fer una cosa empírica agafen preus corrents, no? Pues, per exemple, si jo vull explicar coses de la dinàmica del sistema capitalista, el valor-treball no ho puc utilitzar perquè a més no tinc dades i, per tant, en canvi, sí, puc veure l'explotació, com canvia, eh? Diguem, ara és molt fàcil, diguem, en un país on el pes dels salaris a la renta en 6 anys ha caigut 6 punts i, en canvi, no han augmentat els autònoms, ja han augmentat els assalariats, segons l'EPA, pot ser que l'EPA estigui malament, però resulta que hi ha més treballadors i un 6% menys de renta per aquests treballadors. No em fa falta la teoria del valor treball i la plusvalia per explicar que aquí hi ha hagut un augment de l'explotació de la gent. I aquest és el meu argument. Última cosa. Jo crec que Marx i es van diferenciar molt bé dels socialistes utòpics, dels que tenien un model de societat i a copiar. Però jo crec que és veritat que transformar la societat tens que tenir algunes idees d'on es transformarà. Els marxistes de la primera època no tenien idea perquè no hi havia hagut cap experiència anterior que expliqués això. Jo crec que ara tenim experiències que des del meu punt de vista han sigut fracassades i crec que ja, però que per comptes de dir que allò era un fracàs i nosaltres no volem saber o pensar que uns que allò era meravellós i van ser els enemigos o quan destrossar, el que una part de la cultura marxista que fes, jo crec que no ha fet, és fer un anàlisi, un balanç adequat de quines coses van funcionar allà i de quines coses no van funcionar, perquè és l'única forma que també podem tindre idees de com podem proposar a la població canvis socials que siguin millors que el que tenim, no? Llavors, jo crec que aquest és una part del programa que s'ha quedat, o sigui, perquè que és l'altra cosa que em posa també una mica nerviós dels marxistes. O sigui, crec que el marxisme aquest analític i tal és el que jo en dic marxisme de càtedra, de la gent del programa de Marx
la part de transformació s'ha quedat allà i que el que estan és marcant la seva parcel·la acadèmica i per això tenen tanta baralla amb els altres, perquè l'important és la parcel·la acadèmica i sentir-me on és. Quan et toques amb la realitat a la pràctica social, sempre t'emmerdes, sempre t'emmerdes. I per tant, també en aquest sentit, jo crec que una bona tradició del marxisme és també analitzar no només la crítica al capitalisme, sinó també entendre si volem construir coses socials, què podem aprendre de les experiències fallides del passat. Va, doncs ja està. Bueno, moltes gràcies a tothom. Això estava plantejat inicialment com una sessió de seminari. Per tant, érem 6, 7, 10 persones que discutíem, però ens hem sentit desbordats. Els textos estan a disposició de tots els que... de tots els que heu signat i donat les adreces i els que vulgueu continuar treballant, si sou socis de la societat, aniria molt millor per organitzar-ho tot. Moltes gràcies i recordo que el 8 d'octubre tenim la sessió de les distintes societats de l'Institut sobre el bicentenari i el dia 15 tenim la sessió amb el Mohun i la continuació dels treballs del nostre grup.